illencs que són a l'estranger i que han decidit participar en aquestes eleccions, no ha variat el repartiment d'escons que coneixem des de diumenge al vespre, tot i que s'hi ha deixat alguns titulars. A Mallorca, per exemple, la llista més votada ha estat la de Podemos, en 5 punts de diferència respecte a la segona, que ha estat la del Partit Popular. A Menorca ha guanyat el Partit Popular per 2 vots de diferència respecte a Més, a Eivissa ha guanyat el Partit Socialista per 3 vots de diferència i a Formentera només 2 persones que resideixen a l'estranger han decidit votar. Un ha estat un bon nul i l'únic vàlid ha estat per gent per Formentera. Acabat aquest escrutini, ha començat l'escrutini general o la revisió de l'escrutini general, per ser més concret. I en això estan ara una feina feixuga perquè se revisen els vots al Parlament i els diferents consells de tots els municipis. S'obrin tots els sobres, un per cada poble, i es revisen totes les actes. En tot cas, està sent un escrutini que s'està fent en tranquil·litat, sense incidències i amb menys expectació, ens comenten que en altres ocasions. Per això també està sent seguit per Manco, representants dels diferents partits polítics. Avui també es revisen els vots de tots els municipis, tot i que això s'està fent a les juntes electorals de zona. A Manacor, la Junta Electoral de Zona revisa des de les 10 del matí les actes d'escrutini de tota la comarca. Ho fa els jutjats de Manacor i tots els partits polítics del municipi han volgut ser-hi perquè està en disputa un regidor entre el PP i el PI. S'ha denunciat que es va produir un error en la transmissió de dades de 8 de les 44 meses electorals. Pareix que quan es varen passar els resultats a la PDA s'atribuïren a un altre partit 350 vots que en l'escrutini de mesa eren pel PI. La Junta Electoral de Zona s'ha de pronunciar sobre la pertinença d'aquests vots. Mentrestant, al Parlament s'ha reunit la Junta Electoral de les Balears, que a primera hora del dematí ha fet el recompte del vot per correu dels residents a l'estranger. A les 10:20 ha començat la revisió de totes les actes al Parlament i als Consells Insulars. Per llei hauran de fer feina durant 12 hores seguides i a les 10:20 del vespre hauran de decidir si continuen fins a altes hores de la nit o reprenen la feina demà. El recompte definitiu d'Eivissa i Formentera es coneixerà avui hora baixa o demà. El PI i Podem estan pendents de la revisió de vots per saber qui s'endú un escó que ara és en mans de Podem per 14 vots de diferència. Acabant de saber que la Junta Electoral de la zona...